I avui a l'espai de l'entrevista volem parlar de gastronomia perquè dos restaurants del Baix Camp han estat reconeguts amb els emblemàtics Sol Repsol. Es tracta del restaurant Ferran Cerro de Reus i el celler de l'Arbocet de Riudoms. Per conèixer amb més detall aquests reconeixements, valgui la redundància, tenim amb nosaltres un d'aquests xefs, el xef Ferran Cerro. Bona nit, benvingut. Hola, molt bona nit. Ferran, què representa aquest premi, aquest reconeixement com a cuiner, com a xef? Bueno, nosaltres pensem, a part que hi ha un sacrifici molt important, no? Que jo penso que és el número un, no? És a dir, que després de tantes hores de sacrifici, tants anys, i que tot l'equip ens apoyi i estigui amb nosaltres, i estem junts, igual que la família i els amics i això, que al final un dia et vingui algú, no? I et digui que aquí a poc et faran un truc de la guia Repsol per invitar-te a la gala i això, i home, és com un susto, no? Com un susto, com una notícia bona. Amb un final positiu. Amb un final molt positiu, no? I bueno, estem molt contents, la veritat que sí. És un somni, no? Una distinció que s'ha fet a 102 restaurants, després de visitar-ne més de 1.300, i veiem que en clau territorial tenim dos establiments. Això servirà també per potenciar, més enllà de casa vostra, el que vindria a ser la gastronomia del territori? És un pas endavant? Bueno, és un pas endavant, penso jo, per ficar Reus on toca, no? Ja portem molts anys desenvolupant molt la gastronomia, no? Potenciant-ho molt. I és hora de que Reus comenci a desmarcar, no? És a dir, al final Cambrils porta molts anys també allí. Tarragona igual, no? I per què Reus no? Hem de començar a lluitar, a ficar el nom dalt. Com a ciutat fa temps que es treballa per la promoció, podríem dir, de l'oci, s'ha millorat l'oci nocturn, també s'ha apostat per la restauració, però quina valoració en fa un xef? Bueno, penso jo que l'oci nocturn ha fet també una petita evolució, no? És a dir, em s'ha calmat molt de com eren abans el tema de l'oci amb el que és ara, no? És a dir, abans... Hi ha hagut un canvi. Sí, jo penso que ara hi ha més respecte, més educació, no? Amb el tema de l'oci i la gent respecta més la nit. Però bueno, i això també es trasllada amb el tema dels restaurants, no? És a dir, han baixat molt el tema dels pubs, no? I han pujat el tema de restaurants, no? És a dir, i molt tipus de cuina, amb molta franja horària, no? Que això fa que el públic de Reus, doncs, pugui tindre un ventall molt gran, no? De restaurants i opcions. Si parlem de casa vostra, sabem també que hi haurà canvis recents. No sé si ens pots explicar quin pas endavant fa també el restaurant Ferran Cerro. Portem uns mesos que vam firmar un canvi de local, un canvi de lloc, no? I ara ens instal·lem a la plaça del Castell. I bueno, ja portem uns mesos amb obres, que és algo superxulo, no? Que a tothom ens agrada molt. I bueno, i esperem, si tot va bé, a principis d'abril, esperem que sigui la setmana anterior justa de la Setmana Santa per arrencar el local nou, un local que porta molta il·lusió, molta feina, molts canvis, no? I bueno, per intentar potenciar aquest Sol, no?, que ens han regalat, és a dir, penso que és una empenta, no?, per agafar aquest repte nou. En base també a aquest reconeixement, entenem que la part més de carta, la part més d'invenció gastronòmica, ja esteu treballant en canvis, tot i que no som uns experts en la cuina. Què ens pots explicar? Bueno, en Andros la filosofia seguirem igual, no? És a dir, seguirem amb una carta supercurta i que sigui sobretot tot de fet al dia, de temporada, i intentarem fer uns 4 canvis de carta a l'any, perquè així els clients de sempre, al final, Reus, el públic que té, al final és la ciutat, no? És a dir, sí que hi ha un X% que et ve de fora i això, però si aquest públic que tens el dia a dia, que repeteix molt, no li tens un canvi constant, al final aquest client se cansarà. I al final vols que sempre torni, no? Sempre que estigui content. Intentem sempre, doncs, fer una evolució, no? Però sempre mantenint la filosofia. Per tant, en aquesta oferta que fèiem, aquesta valoració de quina és, cap on va i també d'on venim, entenem que almenys per part vostra l'objectiu és cuidar la gent d'aquí, no tant intentar buscar el client de fora. Bé, és a dir, jo penso que al final Reus és la marca, no? És a dir, sí que tenim un nom, que és el Ferran Cerro Restaurant, però al final, si no estéssim a Reus, la gent no ens situaria,
no? És a dir, al final tots els restaurants estan situats en un lloc. Quan era al Bulli, on era? A Roses, a la Cala Montjoi de Roses, al Disfrutar, està a Barcelona. És a dir, cadascú té una subcasa, vale? És a dir, penso que el nom és com el cognom d'on som, no? És a dir, Reus, però a Reus hi ha el Ferran Ferro, és molt diferent, no? I et dic, s'ha de fer moltes coses. Aquesta suma de, diguéssim, de valors, posem el punt final de l'entrevista, Ferran Ferro, xef, i com dèiem també ara amb aquest reconeixement, gràcies per acompanyar-nos i anirem veient com avança també l'aposta reusenca per la gastronomia. Espero que surti bé. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Bona nit. Merci. Gràcies.